Per fer el fricandó necessitem vedella tallada a bistecs molt primets, moixernons, ceba, tomàquets, vi blanc, brou o aigua, farina, sal, oli i pebre. Posem en remull els moixernons en aigua mínim 1 hora. Tallem la ceba ben petita i ratllem el tomàquet. Salpebrem la carn i després l'enfarinem lleugerament. Fregim una mica aquesta carn i la reservem. En aquest mateix oli sofregim la ceba i quan ja està dauradeta hi afegim el tomàquet. Quan ja estigui ben cuit hi afegim la carn i el vi i deixem que s'evapori. Ho cobrim amb aigua o amb brou i incorporem els moixernons ben escorreguts. Ho farem coure tapat a foc molt suau, mínim 1 hora i mitja. Anirem afegint aigua o brou si fa falta o l'aigua de remullar els moixernons ben colada. Ho fem coure fins que ens quedi ben tendre. Ho deixarem reposar o millor fet del dia anterior. És un plat entretingut, però és tan bo i gustós que val la pena dedicar-hi un temps.